Juan Andrés Benítez era un conegut empresari de Barcelona. Regentava dos botigues al barri de l'Eixample i fou un dels fundadors de l'Associació Catalana d'Empreses per Gais i Lesbianes. La matinada del 6 d'octubre de 2013 va morir mentre estava sota custòdia policial. Era la nit de dissabte. Juan Andrés sospitava que un veí li havia robat el seu gos i es va iniciar una baralla entre els dos homes. Algú va trucar a la policia. Quan els agents van arribar, els dos veïns ja s'havien calmat i estaven parlant tranquil·lament. Els Mossos d'Esquadra van procedir a la seva identificació. Minuts després, va arribar una ambulància per tal de reanimar-lo. Juan Andrés havia deixat de respirar. Va ser brutalment apallissat per part dels agents de policia. Desenes de veïns estaven presents durant l'agressió. La policia, en canvi, sosté que l'empresari va mantenir una conducta agressiva i que va morir per causes alienes a l'actuació policial. En qualsevol cas, les circumstàncies que envolten la mort de Juan Andrés resulten alarmants per diversos motius. Primer, per què la policia obvia els testimonis dels veïns que apunten a un ús antireglamentari i desproporcionat de la força si no s'ha dut a terme cap investigació rigorosa? Segon, per què el Sindicat de Policia de Catalunya engega una estratègia de desprestigi contra la persona de Juan Andrés insinuant que era seropositiu? Per què el Sindicat de Mossos d'Esquadra Comissions Obreres parla de seguida d'una actuació excelsa dels agents i ni tan sols lamenta la mort de la víctima? Tercer, per què coincideixen tants veïns del carrer Aurora en el fet que varis agents dels Mossos d'Esquadra els han obligat a destruir imatges d'aquella nit, intimidant-los a la porta de casa seva? Un cop més, el Raval es respira por. Una por provocada per la prepotència i els excessos policials, lamentablement tan quotidians en aquest barri. Els veïns ja fa temps que ho denuncien, avalats per un gran nombre d'entitats. La majoria d'aquestes denúncies assenyalen un punt concret del mapa de la ciutat, la comissaria de Mossos d'Esquadra de Ciutat Vella. L'any 2010, per exemple, un vídeo mostra com uns agents d'aquesta comissaria apallissen a un veí del barri. La Fiscalia demana 3 anys de presó pels agressors. Fa pocs mesos, un conegut periodista denuncia haver estat víctima de maltractaments en aquesta mateixa comissaria. Va ser detingut després de denunciar públicament una actuació xenòfoba per part dels agents. També el passat 28 de juny, durant la celebració del Dia d'Alliberament Gai i Lèsbic, es produeix una batuda a un bar del Raval freqüentat per aquesta comunitat. Aquests són només uns pocs exemples del dia a dia d'aquest barri. Tots aquests fets ens revelen una pràctica de tolerància zero. Una pràctica que l'Ajuntament de Barcelona i el districte de Ciutat Vella han posat en marxa per, en teoria, fer del centre de la ciutat un lloc més segur, un lloc més atractiu pel turisme. Però la realitat és ben diferent. La falta d'investigació efectiva d'aquests casos provoquen als agents de policia una sensació d'impunitat. Ells saben que no els passarà res si s'excedeixen en les seves actuacions. La intervenció de la policia en aquest barri, considerat com a conflictiu, és sovint percebuda com una forma de neteja social. Però, lluny de generar sensació de seguretat, el que provoca és més desigualtat i més conflictes. La impunitat dels cossos policials és un indicador de la degradació d'una societat que es creu democràtica. La impunitat policial és totalment incompatible amb un suposat estat de dret.